L'Antoni Miquel és de Tarragona i és el pare de la Maricel. El 2015, després de divorciar-se de la seva parella que viu a la República Txeca, l'Antoni va aconseguir la custòdia compartida de la seva filla, un acord establert per la justícia d'aquest país. L'agost de l'any passat, el pare havia de tornar la Maricel a la seva mare, però la nena li va suplicar que volia quedar-se aquí amb ell per por. Em va demanar que no tornés a la República Txeca perquè li fa por les reaccions de la seva mare, de la que ha patit maltractaments. L'Antoni no la va retornar emparant-se en un article del Conveni de la Haia que permet la restitució dels menors en cas que existeixi risc físic o psicològic per ells, però el 5 de juliol la justícia espanyola va sentenciar que la Maricel havia de tornar amb la seva mare. De moment, l'Antoni no ha rebut notificació de data i està pendent d'un recurs d'apel·lació. És un error de la justícia no és infal·lible, igual que no ho és la medicina, i hi ha errors mèdics que poden matar i errors judicials que també, perquè la nena el trauma que tindria enorme si la fan retornar finalment a la República Txeca amb sa mare, això és el que jo vull que s'avaluï i que revisin la situació. A banda de la batalla legal, el pare de la Maricel busca suports institucionals i firmes de la ciutadania. Per això s'ha reunit amb l'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, per explicar-li la situació, ja que la nena està empadronada a Tarragona. La Junta de Govern local té previst realitzar una declaració de suport a la filla i al seu pare.